per no sentir-me una relíquia de passat, soc insumís, però aquella lluita contra la mil, que em deien, al llarg de la vida va continuar perquè no era la mil només, era l'exèrcit, el que realment doncs, feia sobrar per sobre. No? Aquesta lluita, doncs, afortunadament, va continuar aquí a Tarragona, a la coordinadora Tarragona pel tema de la Pau, de la que soc membre, i em sento ben orgullós, i amb la que quotidianament i mensualment doncs, portant a terme, doncs, com bé sabeu, que sou aquí en accions. Jo he portat un vídeo que, malgrat que pugui semblar, no és de ciència ficció, ni és, no és una pel·lícula, és una cosa que és el meu judici, que per si ens unissos era com la nostra boda, i allò que era el dia més important de la vida, que ens unís era el judici, no? Quasi. I és una manera de començar pel final, i després us explico per què. I crec que hi haurà poc volum, o sigui que no sé si es poden anar per una mica la llum també, i això, us explicaré el que... per haver-se negat a fer la prestació social substitutòria, però també dir que és absurd jutjar casos com aquest, i a més quan el govern ha anunciat que indultarà tots els insumisos empresonats. 10 minuts a donar la declaració del jove insumís Toni Álvarez, després de fer el seu al·legat en què ha dit que per ell la prestació social substitutòria és l'exèrcit, que no es pot obligar a ningú que no creu que sigui un problema judicial, ha deixat el tribunal amb un pam de nas, l'ha plantat. Tot i això, el judici ha continuat sense ell i ningú no l'ha acusat de desobediència. Des de 9 anys d'intentar jutjar la solució perquè la solució no es pot jutjar, doncs creiem que ara hem de dir ja prou al judici, més sabent que d'aquí a 2-3 anys deixarà d'estar identificat com a delicte, presumpte delicte de la solució, i creiem que mai ha sigut, i la millor manera de fer-ho patent doncs, és desobeint doncs, el que creiem que és injust. El fiscal ha mantingut l'acusació contra el jove per imperatiu legal, però ha dit que troba absurd jutjar casos com aquest, que aviat ja no seran delicte. A més, el govern ja ha anunciat que es concedirà l'indult per tots els joves insubmisos que són empresonats. Convergència i Unió comparteix la decisió del govern. Per tant, crec que el govern en aquest sentit està interpretant en sentit correcte allò que podria escriure. I va fer abans d'acabar amb els penes. A hores d'ara hi ha 60 insubmisos a la presó. Poder. I contra el marit de Sant Boi que es va declarar insubmís l'any passat. El fiscal ha mantingut l'acusació contra el jove per imperatiu legal, tot i que considerava que no tenia sentit fer el judici després que el govern va anunciar l'indult per als insubmisos en boca de la mateixa ministra de Justícia, Margarita Mariscal de Garte, a tots els insubmisos. L'acusat ha abandonat la sala i no ha volgut ser-hi present durant la sessió. Després que ahir la ministra de Justícia, Margarita Mariscal de Garte, va anunciar que el govern indultarà tots els joves condemnats per insubmissió, avui l'Audiència de Barcelona ha jutjat un jove de Sant Boi que es va declarar insubmís l'any passat i es va negar a fer la prestació social substitutòria. El fiscal li demana 8 anys d'inhabilitació i 360.000 pessetes de multa. En la vista, el jove ha deixat plantat el tribunal i ha marxat de la sala perquè ha dit que no estava d'acord amb els judicis per insubmissió. Tot seguit, el fiscal ha dit que no faria arrestar el jove per desobediència, ja que la pena que se li demanava no requeria la presència de l'acusat al judici i ha mantingut l'acusació pel delicte d'insubmissió, però ha dit que ho feia per imperatiu legal. El fiscal ha dit que creia que era absurd fer aquests judicis després que el govern va dir que indultaria els insubmissos, però que, en data d'avui, ell havia de mantenir l'acusació i, per tant, el judici s'ha fet i ha quedat vist per sentència. Pels tribunals, fins i tot
aquells que no ha demanat l'indult. L'anuncia el va fer ahir la ministra de Justícia, Margarita Mariscal de Gante, mentre la ministra promet mesures de gràcia pels que no volen fer el servei militar ni la prestació social avui a l'Audiència de Barcelona, si té el judici contra Antoni Álvarez, un objector de consciència que es va negar a fer la prestació social. El fiscal demana una multa de 365.000 pessetes i 8 anys d'inhabilitació, és a dir, impossibilitat de desenvolupar qualsevol feina o càrrec en una administració pública, així com la també negació d'ajuts, beques o subvencions públiques. El fiscal del cas ha destacat que manté l'acusació per imperatiu legal, però que entén que són absurds els judicis contra insubmisos perquè no es compliran les penes després de l'anunci de la ministra de Justícia. El jove Antoni Álvarez ha arribat a l'Audiència de Barcelona a 11:15 del migdia. A la porta l'esperava una cinquantena de membres de l'Assemblea d'Insubmisos de Barcelona que li donaven suport. El jove, veí de Sant Boi, s'havia negat a fer la prestació social substitutòria. Per aquest motiu, i en aplicació de l'actual codi penal, el fiscal demanava per ell una pena de 8 anys d'inhabilitació. En la seva declaració davant el jutge, el jove ha dit que els delictes contra la insubmissió no tenen sentit perquè d'aquí 2 anys la mili deixarà de ser obligatòria. Després, l'objector ha marxat. Creo que más aún sabido que aquí a 2 años va a estar ese delito, es un delito tal, pues yo no. El judici ha continuat sense la presència de l'acusat i ha quedat dispersat. Marxi d'una sala i que absolutament ningú va dir d'agradar-li i va dir que escolti, vostè ho va, com a mínim, a preguntar-li, no? Doncs això passava, doncs, això, fa 18 anys. Això és el final, quasi, d'un procés que en Pepe Bonf va començar l'any 71, quan ell, en solitari, quasi amb el seu grup de suport, doncs, va decidir, doncs, fer-se objector a l'exèrcit espanyol en anys que, com s'ha dit, doncs, era molt difícil que era de fer-ho, no? D'aquell any 71, on el PP va estar tres anys i alguns mesos entre presó i batalló disciplinari, doncs el 88, a final de la mili, van passar prop de 30 anys. En aquests 30 anys, el PP ho diu moltes vegades, i ningú ens pensava que allò pogués acabar una vegada. Però és que no ho pensava ell al 71, no pensava ningú al 81, no pensava al 91, i jo fins i tot fins al 94-95 tampoc m'ho podia i igual que no tenia feina, no? Però el cert és que va passar. En aquest relat, si busqueu per la xarxa avui en dia, us podeu trobar que el relat oficial de com es va acabar la mili, doncs no és perquè hi hagués insubmisos. Ja ho parlàvem abans, no? Quan de preguntar tu creus que van ser els insubmisos que vam acabar la mili, doncs el relat escrit majoritari que va ser gràcies al Pacte del Majestic que PP i Convergència doncs, van acabar amb la mili. I és un relat que si no li dediquem una miqueta de temps a explicar que no és real, d'aquí a 50 anys serà el relat que passarà. I el nostre pas com a desobedients per la història d'aquest país doncs quedarà esborrat. I no es val a dir, no es val a dir perquè les lluites hi han de ser acumulatives i no hem de començar a ser cada vegada que comencem una lluita. Jo crec que en el cas dels insubmisos va ser una lluita que va durar doncs, una campanya de 30 anys que vam aprendre moltíssim constantment i que tothom que va estar allà doncs, va fer que ara avui en dia doncs, ens reconeixem fàcilment no pel carrer però sí quan ens trobem en espais de lluita. No? El que va passar de pensar que era impossible no anar a la mili a pensar com has d'anar a la mili, del tenir por a l'exèrcit a riure-se'n de l'exèrcit, en aquests 30 anys penso que la societat va durar aquesta volta, no? I no hi havia possibilitat de donar-li
és que aquell ASA no era mil, o era molt, molt difícil, no? Quan al final dels 90 qui anava era purament així perquè era una persona voluntària, no? Aquest relat us deia que omet que entre 20 i 30.000 insumissos que van ser-hi es calcula si, no sé, per sobre, perquè com que tampoc ningú sabia què apuntar, doncs que van haver com 1.000 anys de penes de presons, de tothom, això sense apuntar doncs, tot el que comportava doncs, tenir un judici, tenir la teva vida laboral en stand-by, perquè clar, ara això ja no és el important, però abans quan se van a la feina, s'ha la mil, bueno, no, com no? Ah, doncs això era un pes que hi havia. I aquest relat que parla de com de construir un poder poc a poc i sense pressa. I una de les coses que crec que va caracteritzar el moment d'insubmissió va ser que el que d'alguna manera ens posava en comú era aquest rebuig a manar a la mil. I dins d'aquest rebuig, el ventall de formes de fer, de mostrar-se i de dir, doncs era molt ampli, i era respectat. Hi havia moltíssima pluralitat dins de heterogeneïtat dins del moviment. Tanta que feia impossible quasi que, per exemple, cap partit polític es pogués fer allò, un ús partidari de la lluita, i van haver intents, potser els pelearies, sí que arribat a sonar o a potser monopolitzar una miqueta, tot i que s'ha de dir que arribat a sonar va començar a parlar en submissió molt més després, molt més tard que es comença la campanya, perquè això de no anar a agafar les armes, doncs, a prendre, doncs, no ho veien clar, i van començar més tard. Potser va ser l'únic partit que en algun moment va poder treure una mica rendiment, però cap dels altres partits doncs, va poder treure allà rendiment. Penso també que era un moviment que estava en constant canvi, però no només perquè la gent anava passant per cicle, sinó també perquè les lleis anaven canviant. I penso que crec que van haver 4 o 5 reformes del Codi Penal al llarg dels darrers 10 anys de la insubmissió. I penso que els 90 van començar amb penes de presó de 2 o 4 mesos un dia i vam acabar amb penes d'inhabilitació. Vull dir, en aquest procés també la renovació era constant. També va tenir molt a veure que l'afrenta que vam fer a l'Estat era molt personal, però era molt directa. I l'Estat no sabia què fer. L'Estat es va trobar assegurat ja en un primer moment, quan intenta plantejar la LOC, la llei d'objectiu de consciència, que era una miqueta com, bueno, que no parla aquí poc, això hi ha uns quants que no volen fer la mil i vale, doncs direm que per raons de consciència que no vulgui que faci aquest servei, i es van trobar la sorpresa que encara la gent, el vegin que va dir que aquest servei tampoc, no? Perquè aquest servei, tot i que volem dissimular-lo bueno, de social i de poc menys que una ONG, no només ha de ser el càstig a no fer la mil. Un servei que durava molt més, un servei que estava penalitzat. I aquí també cal recordar, perquè crec que formen part de l'història d'aquest país, que en aquell moment va haver sindicats i ONGs que no van fer cas i no van escoltar les veus del moviment que deien, per tant, és una trampa això. I s'hi van acollir a oferir places de PSS. I jo crec que val la pena recordar perquè la democràcia de vegades va portar a sota. Després són tots amics, però van ser temps en què ens va tocar anar a alguna ONG a dir, escolteu, que això que esteu fent vosaltres com per bé del món implica que hagis de denunciar aquesta persona, sinó bé implica que has de complir un contracte amb el Ministeri d'Interior, per tant, mireu, no? Allò va passar. La campanya va continuar. I l'Estat va continuar doncs, tirant cartes. No? El tema de la presó cada vegada se'n feia més difícil, perquè va haver un moment que va haver 300 presos insumissos a la vegada, vull dir, sobretot en el País Basc i en Navarra. Socialment la contestació cada vegada era més gran, penso que hi ha la guerra del Golf, de 1990. Era difícil, cada vegada el número de presos era més alt, no podien ofertar tantes places com objectors es feien i, clar, presons plenes, poc oferta de places, efecte cap, llavors va ser quan van treure doncs, la mort civil, no? I es van inventar coses, doncs, això, doncs, com que
que us podrem ficar a la presó, doncs us matarem civilment. I és tot això de les inhabilitacions, doncs no tenir beques, de no poder ser carrer públic, etc. Penso que dins de tot això hi havia una més, és globus sonda, que en aquella època, perquè us fa una idea, doncs eren com, no es podrà trobar tampoc el que n'havia produït. I que la política de la por i del terror, quan hi ha una campanya de sòcia civil, està sempre molt present. Pugui ser o no, però el tema és ficar la por o posar la gent perquè tu pensis i perquè no vagi més enllà. Dins de les claus de per què la insubmissió doncs, va poder tenir la força que va tenir, recordeu abans, no? Aquesta estratègia clara i bàsica, no? De dir no i tenir clar que érem nosaltres que posàvem el cos. No? Insumís era doncs, qui deia doncs, el meu temps, la meva llibertat, doncs la poso en aquesta idea. Però hem de fugir de la figura aquesta de superinsumiso, que de vegades també quan te parlen no, de no, jo no tinc valor, i jo tampoc en tenia valor i jo tenia molta por també. Però el que sí que tenia era un molt bon grup amb mi, perquè la gestió civil no la fa una persona. I potser hi ha sempre algú que està capdavant i que li toca doncs, posar la cara, però si no hi ha un grup darrere, doncs no hi ha sense civil, perquè al final la força ve d'aquí, no? I tot i que tu acabes posant el cos, però és el grup qui fa la força, no? Aquesta heterogeneïtat, vull dir, de forma de fet, vull dir, jo per exemple vaig decidir plantar-me en el judici i marxar, hi havia gent que decidia posar-se en cerca captura, que l'agafessin i que el portessin davant del jutge, hi havia gent que anava tranquil·lament, anava al judici i el judici marxava, hi havia gent que no es presentava mai, i això es posava en discussió. I, doncs, era respectat, cadascú de seus quals segons la fidelitat i allà doncs, l'acompanyava. No? Després la civilitat també. I la desmesa civil ha d'estar damunt del dia, ha d'estar amb foc i llums. I no es pot amagar, vull dir, és més al contrari. Com més es digui, més es faci, i més visible estigui, més força tindrà. Perquè és el gest i és quan poses el cos és el que s'ha de veure, el que ha de veure tothom, no? Que no hi ha més d'això, no? I una cosa que també jo m'he agradat molt amb els grups d'aquestat, que és l'humor. L'humor, però per mi és bàsic. A l'hora d'enfrontar situacions que de vegades poden ser molt tràgiques, però sense humor tot és més difícil. L'humor realment doncs, ens ha ajudat molt a tirar endavant, no? Les coses que eren complexes. Jo per a la banda quasi que ja estic. Sacàs una frase del Pepe Beunza, que enganxa molt amb l'humor, no? I que explica quan va entrar allà a la presó, clar, penseu que quan entra a la presó l'any 71, hi havia ja objectors de consciència, però eren testimonis de Jehovà. I hi ha gent que justament que no volia la visibilitat, perquè era la seva forma interna i espiritual de posar-se contra l'exèrcit, però a favor de la seva forma de pensar. No? Llavors, al respecte, explica que fuimos a hablar con ellos, en este testimonios de Jehovà, però nos dijeron que no, que ellos esperaban a que Jehovà viniera por el fin del mundo, que llamaban el Atamerón. Que entonces ya conseguían la libertad. Entonces nos dijimos, nosotros lo tenemos mal, pero estos lo tienen mucho peor. Y